Em coneixeu prou bé. Des del primer moment que he estat alcalde de la ciutat, sempre he volgut estar molt proper a tots vosaltres, o a peu de carrer, bàsicament, o també, en aquest cas, a través de les xarxes socials. L'altre dia, amb el nou programa que vam iniciar i que el faré un cop al mes, per recollir les vostres neguits i les vostres preguntes, més de 6.000 ciutadans i ciutadanes de Mollet van voler-me preguntar alguna cosa a la ciutat. Tinc que dir que la gran majoria eren preguntes o problemàtiques, però sempre amb un sentit, un esperit positiu, un esperit de construir la ciutat entre tots. I per tant agraeixo les vostres preguntes i tots els serveis municipals s'hi han posat a resoldre aquells problemes que puguin haver-hi al propi espai de la ciutat. Lamento a vegades que hi hagin alguns partits o algunes persones que el que vulguin solament és veure el got buit, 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 i a més facin el possible perquè més buit estigui encara, no? Jo crec que nosaltres hem de ser capaços de juntar-nos, de dialogar, de parlar, d'anar resolvent els problemes. Sabem que sempre hi haurà problemes per resoldre. I per tant us vull agrair la vostra participació. Ara començarem a treballar pel projecte de l'any vinent, del projecte del 2019, i per tant la meva voluntat, com sempre està així, és dialogar amb el conjunt dels partits polítics que tenen voluntat de dialogar, que tenen voluntat de participar activament en la construcció de la ciutat, perquè entre tots hem de fer cada dia una ciutat millor. Gràcies per les vostres preguntes, fins i tot gràcies per les vostres crítiques.